Benvolguts oients d'Ona Bitlles. He de confessar que fa molts dies que no miro les notícies. És per això que potser m'he trobat una mica mancat d'inspiració per escriure aquesta columna radiofònica. Era però una qüestió de salut mental, per poder prevenir algun cop de cor, perquè cada vegada que mirava les notícies del dia em venien esgarrifances. Tant se val quina cadena de televisió. A totes podia trobar motius per tancar la paradeta i anar-me'n a les illes Caiman. Vet aquí que fa uns dies que no em puc treure del cap una notícia, així que he pensat que millor fer-la servir d'inspiració i tornar a la feina, perquè sembla que no tinc diners per anar a les illes Caiman. Es veu que ja ha passat diverses vegades que uns avions militars han fet un vol ras sobre territori català. Camperols i famílies espantades pel soroll dels motors. Amb el que val un avió d'aquests es poden muntar escoles, hospitals i moltes més coses. Però va, i el govern espanyol els fa venir fins aquí per avisar-nos. Aviso para navegantes. Señor Mas, no vaya usted tan rápido que en Madrid la gente está afilando los cuchillos. És cert, l'altre dia vaig llegir que la Fundació Francisco Franco, que Dios tenga en su gloria, havia demanat públicament l'ocupació militar de Catalunya i l'arrest del senyor Mas i la seva colla. Sincerament, em fa més por la senyora Merkel que el Gallardón, paladín de la espanyolitat, o el Bert, paladín de la espanyolización. Però com que tota aquesta dèria nacional ha estat una oportuna manera de deixar de parlar de la crisi econòmica, doncs potser sí, caldrà no perdre de vista aquests fanàtics de la unitat d'Espanya. Mireu, a mi se me'n fot la unitat d'Espanya igual que se me'n fot la unitat dels països catalans. De fet, això de les unitats és el pitjor que es pot fer en l'organització d'una societat democràtica. Les unitats es mengen tot allò individual, són l'enemic de la pluralitat i la llibertat. Per sobre d'una Espanya grande i lliure o d'una Catalunya lliure, hi ha per a mi la necessitat de garantir l'existència de ciutadans política i socialment lliures. Després d'això podem parlar de la resta. Ara bé, què passa si un dia arriben els tancs? Bé, aquell dia comprovarem si els nostres polítics tenen els pebrots que ara només mostren verbalment. Vull dir que veurem si els de Madrid tenen els pebrots que cal per enviar-nos els tancs i els de Barcelona tenen els pebrots que cal per fer front a la situació amb dignitat, com en companys. O ens deixen aquí penjats i se n'aniran a les illes Caiman. M'ho vull agafar una mica de broma, però l'assumpte és seriós. Tinc 2 fills i no vull que creixin en un ambient bèl·lic, però pel moment és millor fer broma. Tinc un amic que és votant del PP de tota la vida i amb ell ens permetem fer broma de tot això perquè per això som amics. I aleshores li demano què farà quan arribin els tancs a Barcelona, que quina bandera posarà al balcó, i em respon que naturalment la bandera dels bons, la bandera espanyola, perquè l'identifiquin com a un d'ells. Aleshores li dic que potser els altres poden identificar-lo com a enemic i disparar contra el seu balcó o fins i tot algun veí el pot denunciar. I li proposo que potser la millor opció sigui una bandera blanca o la bandera d'Europa o la bandera de l'ONU. De fet, quin paper podrien jugar els qui no ens emparem sota cap bandera? De fet, tinc un malson. Vaig pel carrer i un escamot de l'exèrcit espanyol m'atura i el sergent em demana que m'identifiqui. Trec el meu DNI, se'l mira y em diu: Sí, ya, este papelito lo tenemos todos. Pero ¿tú qué eres? ¿Catalán o español? Defínete. ¿Eres afecto, desafecto o indiferente? Ah, aquesta és la lògica simplificadora dels militars i dels nacionalistes. O estàs conmigo o estàs contra mi. Que si sóc català o espanyol, això vol dir que hi ha uns determinats trets que serveixen per identificar els catalans
i diferenciar-los dels espanyols? A veure, quins són aquests trets i qui els determina? Qui s'atreveix a establir la llista dels trets identitaris? Potser aquest senyor amb la pistola a la mà? Potser el senyor Mas, des del cim del poder? Disculpe, li dic, señor sargento del ejército de ocupación para unos y de liberación para otros. Lo que me pide es muy complicado, así que tome asiento porque ha bebido aceite, que esto va para largo. Yo no puedo definirme con una etiqueta de español o catalán. Eso es demasiado simple. Quizás usted, que es militar, prefiera las cosas sencillas de entender, lo blanco o lo negro. Pero yo no puedo encajar en esos estrechos límites. Mi identidad es demasiado complicada y compleja para usar solo una de esas dos etiquetas. Para empezar me remito a René Descartes, que se definió como una cosa pensante. Pues eso, yo soy una cosa pensante y últimamente pienso mucho. En parte porque me he quedado sin trabajo por culpa de la crisis y los recortes que el gobierno que le envía y el gobierno que ustedes pretenden derrocar han provocado entre los dos. Así que con tanto tiempo libre me va eso de pensar, de leer y llenar mi pensamiento de cosas de aquí y de allá. ¿Me sigue? Además, hay una cosa que se llama neurociencia, que es nueva. Bueno, a ustedes los militares esto de las cosas nuevas no les van, pero ya me entiende, la ciencia avanza sin ustedes. Pues la neurociencia ha descubierto que el cerebro se encarga de unificar la identidad de las personas con todos los materiales que haga falta, inventándolos si es necesario. Así que no me pida usted que me identifique con una etiqueta porque no puedo sacarme un papel del bolsillo y señalar, mire, ese soy yo. Mi identidad es cosmopolita, y si usted no entiende qué es eso, es que usted es idiota. Idiota en el sentido etimológico de la palabra, es decir, que no ha salido usted de su terruño, ignora que el mundo es más grande que su pueblo, nación o como quiera llamarle. Bé, en aquest moment el sergent ha tret la pistola i m'ha fotut un parell de bales al cap per fer-me callar. Però com que sóc una cosa que pensa, i segons Descartes l'ànima és independent del cos, jo segueixo pensant, és clar. I penso que aquest malson és només un malson i demà em podré aixecar del llit i veure la meva dona al costat i els meus fills també. Tal vegada podria ser un malson recurrent d'aquests que agraden tant als psicoanalistes. Ara, pel carrer, em trobo amb un escamot dels Mossos i el sergent em demana que m'identifiqui. Doncs bé, us puc garantir que li diria el mateix que el sergent espanyol, només que li diria en català. Bon dia i bona sort, i compte amb els avions.